L'art dels 700 arriba al Museu de Premià de Dalt amb una exposició d'Antoni Viladomat. Les obres que es poden trobar a l'exposició pertanyen a un col·leccionista particular de Premià de Dalt que les va cedir a l'Ajuntament i suposen un recull de l'obra de l'autor. En aquí podem veure una síntesi del que seria l'art de Viladomat, perquè efectivament tant hi hauria obres de la seva primera etapa fins a obres dels últims anys. I a nivell qualitatiu també, tant hi trobarien obres de gran qualitat, de la seva selecció més interessant, com obres que d'alguna manera hi participa el taller o que acaben sent productes doncs, que surten amb l'etiqueta Viladomat, però que es veu clarament que hi també hi treballen els seus ajudants o deixebles. El doctor Miral Peix ha dedicat part de la seva feina a estudiar l'obra de Viladomat i n'ha fet un catàleg de totes les obres. A més, va participar en l'acte inaugural aportant els seus coneixements. Aquesta exposició també ha comptat amb la col·laboració de Rosa Gasol i Núria Pedregosa, restauradores de l'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona i del Museu Nacional d'Art de Catalunya, respectivament. La cosa era, presentem una exposició només de quadres o anem una mica més enllà? Jo vaig pensar que valia la pena, ja que era una exposició reduïda, per tant, valia la pena fer un estudi per primera vegada, no? Cada disciplina mira el seu, però quan fas un conjunt de disciplines diferents, reuneixes diversos experts en diverses matèries distintes, diferents, el resultat és molt millor, perquè clar, veuen més diferents disciplines que no una sola. L'aportació de les doctores ha permès aprofundir en l'estudi de la tècnica de Viladomat, cosa que no s'havia fet fins ara i que li dona un valor afegit a l'exposició del Museu de Premià de Dalt. Sobretot ens ofereix la qüestió de la tècnica, l'estudi de la tècnica, perquè hi ha molt pocs estudis de la pintura d'aquesta època a Catalunya en què s'hagi prestat atenció a l'anàlisi dels pigments, a l'anàlisi dels materials, i en el cas de Viladomat sí que s'havia fet per alguna obra en concret, pel seu autorretrat, per algunes obres puntuals, sobretot algunes que s'han restaurat, però així de manera sistemàtica i amb voluntat de conèixer una mica més a fons, en aquesta exposició és la primera vegada que es permet doncs, recollir una mica, una mirada àmplia sobre això. L'exposició d'Antoni Viladomat romandrà oberta fins al 28 de juliol i les nits de jazz de l'estiu també es podrà visitar per combinar música i art.